em dic Joana Maria Pujades, soc investigadora del Centre d'Estudis Demogràfics i estic especialitzada en demografia històrica. Concretament, estic investigant el paper de la família en els processos de mobilitat social i de desigualtat socioeconòmica a llarg termini. Un dia vaig decidir que em faria investigadora perquè vaig creure que entenent el passat podríem entendre el present i projectar-lo cap al futur i d'aquesta manera podríem fer que el present fos una mica millor.